Centrem la nostra acció educativa en l'acompanyament de la persona. Fem amb ella un treball global de creixement i autoconeixement i de desvetllament que la condueixi a plantejar-se les grans preguntes i a la plenitud. Entenem la persona en el sentit més ampli i incloem a tots els membres de la nostra comunitat educativa, alumnes, famílies i educadors. Oferim als membres de la nostra comunitat eines i tècniques que els ajudin a esdevenir persones crítiques, compromeses i creatives, competents globalment i, sobretot, felices. L'entorn és l'aspecte que ens arrela al territori i a les persones que el conformen. L'entenem des d'un punt de vista global, incloent l'estimació a la casa mare i a la humanitat que l'habita. Vinculem els nostres alumnes en diferents persones, associacions i entitats perquè siguin coneixedors d'altres realitats i aprenguin a respectar tothom. Proposem moltes activitats entre generacions que ens ajuden a empatitzar en diferents col·lectius i a posar valor les aportacions i visions diferenciades de les persones que ens envolten. La relació amb l'entorn ajuda a desenvolupar competències clau per al futur, com la solidaritat, el treball en equip i la consciència social. En resum, l'entorn que envolta l'escola FEDAC-SAL es converteix en un agent activador de valors i aprenentatges que enriqueixen la formació dels alumnes. És l'acrònim d'Art, Robòtica i TIL. Creiem que l'art ha de ser un dels puntals de l'escola, una eina per fomentar l'esperit crític en els alumnes i per dotar-los de recursos útils i multidisciplinars. L'art fomenta la creativitat i l'expressió personal. La robòtica i el pensament computacional són la nova manera d'expressar-se. Cal que els alumnes dominin la tecnologia i que raonin amb sentit crític. Fomentem el desenvolupament d'habilitats tècniques i resolució de problemes. TIL és la nova manera d'organitzar-se, basada en un repartiment equitatiu de les tasques i responsabilitats dins de l'escola, per assolir la participació democràtica de tota la comunitat. Aquesta combinació dota els estudiants amb les soft skills que necessitaran per afrontar els reptes que aniran trobant amb una mentalitat oberta i adaptable. Les activitats que es porten a terme a l'escola han de servir per donar veu a la nostra comunitat i millorar el nostre entorn. Per tal de donar significat als aprenentatges, oferim als alumnes projectes i propostes variades que tenen una aplicació concreta en el dia a dia del nostre poble i que potencien tant la creativitat dels alumnes com el seu sentit crític. La comunicació és una peça clau en l'aprenentatge i a FEDAC-SAL la tenim molt en compte perquè ofereix amplitud i veracitat a la nostra tasca docent. Animem els alumnes a donar el seu punt de vista i a ser motor de canvi. La comunicació no només es limita a l'àmbit verbal, sinó que també inclou la gestió de les emocions i la resolució de conflictes. A través de pràctiques i activitats interactives, els alumnes milloraran les seves habilitats socials i empàtiques. Així, la comunicació esdevé una eina clau per enfortir la seva capacitat per afrontar els reptes de la vida i el treball en equip.